Bon vespre a tothom, benvinguts en aquest primer acte que dona sus a la Fira de Sant Francesc. Com heu vist, hem penjat ja el programa d'aquesta fira i molt, supos que la curiositat haurà estat veure la portada i la contraportada, que són imatges de praderes de Muro. Els que me coneixeu un poc sabeu que sempre he dut orgulla d'intentar en les fires dur un fil conductor i enguany res millor que aquest fil conductor fossin les praderes de Muro com una cosa molt identitari del poble de Muro. Amb en Miquel Àngel n'estàvem parlant un dia i diu, no, és que n'hi ha més de 300 a Muro. Són moltes. És una cosa que a vegades no valorem. És una cosa que tenim aquí i a vegades per fet de tenir-ho tan a prop hem de tenir gent que ens vengui de fora, com és Negrelí Salvà, que ha fet tot un projecte d'investigació damunt d'aquestes praderes i ara ens ho contarà, en Miquel Àngel la presentarà. I jo simplement, en nom de l'Ajuntament, com a regió de festes, vos convido a participar de tots aquests actes emmarcats dins d'aquesta fira i que, com veureu, no només ens centram a fer el dia de la fira, sinó que feim aquest seguit d'actes. Avui començarem aquesta conferència i vos animo a que participeu d'aquestes novetats i d'aquestes coses emmarcades a dins del món de les praderes, com és la visita guiada que farem dissabte de matí, que la farà en Sebastià Sexcivent, a la plaça de Toros, que és una de les praderes urbanes que tenim aquí a dins Muro. I després, a dins del mes d'abril, anirem fent diverses sortides culturals. Dia 13 anirem a veure, farem una visita, una sortida a les praderes de Vinromà, que a més podrem veure una pradera allà on es veurà la treia a mà, i també la part moderna de la revolució industrial de treure els marès. Això serà dia 13, a damunt del programa veureu que hi ha un correu electrònic, allà on us podeu inscriure, més que res per dir una previsió de la gent que vendrà, ja comencen a arribar els correus electrònics. I després, dia 20, que és l'altre dissabte, anirem a veure les praderes de Sonauba. Aquí tenim en Sebastià Relló, que és el propietari de l'única pradera que actualment està en funcionament traient marès. Sabeu que el marès de Muro és molt blanc i molt peculiar, i podrem veure com és la feina avui en dia de treure aquesta extracció de marès. I bueno, per part meva res més, donaré pas a Miquel Àngel, que us presentarà a la Catalina. Gràcies a tots, disfruteu de cada un d'aquests actes que des de l'Ajuntament us hem organitzat i que tots tingueu molt bona fira. Molt d'anys. Bon vespre, ben suat, de les sabates brutes, perquè hem anat tot el cap vespre a fer una volta per diferents praderes i diferents llocs i tenia ganes de veure una qualcuna i n'he dit de qualcuna mena sorpresa, no som pare i sa mare. Hem anat a les de Vinromà, hem anat a Sant Morell, hem anat a Sant Perera, hem anat a les de Sant Antoni i hem començat a l'institut que hi ha aquí un. En la Catalina Salvà la vaig conèixer físicament fins avui, però de contacte la vaig conèixer des del 2007-2008, quan els dimonis de la pradera van treure un calendari que era sobre les praderes de Muro, la història, tipologies, etc. Me va escriure entusiasmada, perquè era escriure preparat, i no t'has entusiasme, a dir, que això del lot li agrada molt les praderes, la qual cosa ja em va caure bastant bé. I la vaig passar i no l'havia vista mai, però sé que és una entusiasta de les praderes com a element paisatgístic, etnològic, ho explicarà ella segurament, que és part important de l'explicació que m'ho farà avui. I bé, quan van dir que volien dur qualcú especialista, crec que no hi ha altre paradigma més important que ella a Mallorca, que conegui millor les praderes de Mallorca, la geologia de praderes que hi ha a Mallorca, i ho és perquè és de Llucmajor. I Llucmajor és una de les terres amb més quantitat de praderes que hi ha, i sobretot llevar la costa,
i mos lliga, en Llucmajor i Muro, sabeu la quantitat de trencadors de marès que anaven i venien. Que a Muro, com ha anat en Sant Morell, el marès era molt blanc, i altres zones no tant, i clar, el marès de Muro era mal de treure, aquest de Sant Morell i picar fora. En canvi, te n'anaves a Serenal i fes 4 vegades més peces en un dia que no a Muro. Per tant, ni anàvem ni tornàvem. Una anècdota d'un que hi anava, fa molt de dobbers, tornava, s'aturava cada Pablo quan arribava a Muro ja no tenia. No diré nom. No diré nom ni que sigui, ni que visqués tot d'una victòria. Bé, la Catalina Salvat, dic que és arquitecte, no? Té postgrau, màster i és doctora en urbanisme. Clar, la tesi és aquesta. Memòria d'un paisatge gravat, les praderes de marès, empremta territorial del paisatge i identitari de Mallorca, que és el punt de partida d'una actitud vital i laboral, no? Que l'ha duit a guanyar prèmits i, sobretot, ha anat fent molta proposta lligada amb el marès, no? Construcció de marès, noves construccions de marès, repensar-lo, i ha fet diverses publicacions. La tesi està en xarxa, però són 600 pàgines, ja sé que no la vol llegir. Si cercau Muro, pot surt 128 vegades, però trobareu fotografies, trobareu registres, trobareu de tot. Per tant, l'impacte de Muro en aquesta tesi crec que és més que significatiu i justificatiu que avui sigui aquí. Però si voleu un resum, podeu anar a un llibre de Leonard Montaner que va guanyar el Premi Fanti Roig, que Maria de la Salut, que se diu Les praderes de marès, identitat oblidada del paisatge de Mallorca. Bé, està també publicat a la Butlletí de Societat Arqueològica i Caludiana, número 70, també hi ha un article molt interessant, vaig llegir. I bé, per tant, basta prou i bé per explicar que és una Catalina de moment i perquè està molt bé que sigui avui aquí i perquè hi ha molta gent aquí perquè interessa, en principi sabien que interessen les praderes. I nosaltres aquí hem volgut ajuntar dues coses, això, i ja que m'han dit per presentar i fem un concurs de fotografia, m'han dit perquè no ho fem el mateix dia. I és que del concurs de fotografia podran escoltar qualque pensar i l'any que ve que en farem un altre de concurs ja tindran més idea de què han d'anar a veure i a cercar, no? I bé, la segona part d'això és que volia fer un viatge mental per dins Muro, ja no xerraré gaire més, perquè nosaltres tenim dos topònims, sobretot grossos de praderes. Un que se diu Son Pedrera, Pedrera, Cap de Pedra, un, és prou gros, sabeu que ja està ple de praderes, i un altre són les praderes. Clar, a Muro, que ha dit en Rafael, que hi havia més de 300 praderes que efectivament els dimonis tenim inventariades des de 2007, un lloc que se digui les praderes toponímicament en els mapes devien ser importants. I aquestes són les praderes de Vinromà, les antigues, no? Estan a Sant Andret d'un Toledo. I són les praderes antiquíssimes, no? Són dos topònims que tenim de praderes. Però ara si féssiu encara una altra extracció, menys si qualcú de Muro m'ho imaginant, som a la riba. I veus que la riba tira una línia recta de marès cap a la benzinera, molt bé, del campanar, de la riba en el campanar, tirant cap al carrer Major, això és el Muro antic. I en aquest Muro antic està assegut a damunt una pradera. La majoria de cases de Muro tenen un clat o l'altre convertit en pradera, per ús de la mateixa casa o per vendre. Però a més, el creixement de Muro s'ha fet damunt praderes. I ara ens situarem a la zona de Son Font, no? Situem Son Font. Si veniu de l'entrada de la recta de Son Blai, dels cavalls, tota la banda esquerra, tot això són praderes. Si mireu cap a Son Font, darrere la plaça de Toros, són praderes. Plaça de Toros, pradera. A davant ja està Alpe, és una pradera que travessa. Seguim i tots aquells pisos nous que hi ha allà són les praderes de Can Llarg. Mirant la pista d'atletisme, la part de baix, una pradera, baixant la costa aquella, una pradera. Seguim i som davant l'institut i a l'esquerra que tenim la pradera de Can Moragues, que tenim aquell molí damunt, i aquella palma. Baixant la costa del Ferro, a mà dreta, trobant Can Maganet, que se veu clarament la pradera, però el que no se veu és que hi ha una cova excavada de marès.
Molt fa que hi ha la Conoi, la Pradina de que allà hi fan esquintos, les festes d'esquintos, no ho sé. Si pugem cap a l'Espal Blanau, tot l'Espal Blanau, Comuna de Can Olivet, tot això que eren Pradines. I arribam a la plaça Santa Catalina Tomàs, que era i seguim, i passant intensiu, i grossa, passant intensiu, i arribam a Aquines, a les praderes de Sant Antoni, que ara avui per avui són les praderes més interessants i que més haurien de treballar perquè són públiques, o sigui, són de l'Ajuntament de Muro, i són fetes a mà, i per tant verges, entre cometes, per tota actuació per posar en valor aquesta història dels trencadors de Marès. Per tant, he fet una volta petita, ja heu vist que mig poble està en un Praderes en temps nou. Perquè Som Font, que era Som Font, abans, l'any passat un home em va dir el poble nou primer, la Bogonera, era Som Font. Quan Som Font ja va estar sentat, el poble nou, la Bogonera, que comença d'aquí cap allà, no el verà. I tots dos estan igualment a damunt Praderes. Ja cal, perquè això és... Per això no va. Bé, i fixeu-vos, Muro, que ell n'hi ha repetint, però nosaltres sí que començant a tenir frescos els topònims, que ja on tenim Praderes, seguirem millor la xerrada. Mireu, Som Font fa pa, de Praderes, Som Blai també, Som Morell i Som Pereira, Som Lleig i Som Auba i podríem seguir cap a la Cantí. Arvelat, que n'hi ha moltes, i Som Submergí, que també n'hi ha moltes. Que és d'una altra tipologia. Per tant, aquí de fora, demà, diumenge, veureu que hi ha les mides de Marès, les que han agafat. I si n'hi ha de noves maneres, ho deis, i les tindrem en compte. De moment, han agafat perquè les praderes, a Muro, han condicionat el llenguatge també, com tantes altres coses. Tenim, per exemple, nosaltres xerrem de mitjans, mitjans, cantons i Marès, però nosaltres pràcticament és sinònim. Els mitjans solen dir els de Llivany, les toblades. Els Marès de 10, la separació de 10 centímetres, el perpany de 18, les zones interiors, i llavors cantons, l'estàndard, això que tenim aquí, 20 centímetres, i el més gros, els 5 quarts. Fixeu-vos que els 4 quarts és un cantó, i el cantó és el Marès estàndard, original que tenim. A cara. Perdona, nosaltres a Muro hi ha paraules de Marès, unes quantes. Quan anem cap a Som Morell, allà davant, se diuen els batalucs de Som Morell, són pedres de Marès immenses. Els cantons fan baumes, que són aquelles petites entrades per erosió mateixa o per deixar anar. Parlant de llibanyes, a dins una pradera de verdes, feien cantar maresos, les feien ballar en els cantons. I feien servir aquí, a Muro sabem, gràcies al dimoni, saben el manco que això era un tallant i que això era una escodra, el manco les imita, diguéssim. Però que hi ha un perpal, una manuella, un mai, un picadís, que feien servir la picassa, un picassó i un verduc. Totes aquestes paraules són molt comunes a molta de gent de Muro. Però si sortiu d'Espalda i xerrau d'un verduc, moltes vegades no ho entendran. No? I aquestes paraules dic que són la senya d'identitat de coses que han perdurat en el temps a un poble i han quedat encastades en el llenguatge ordinari de la gent. Ja està, faig introducció i moltes gràcies per escoltar-me en silenci. Ara, Catalina, contenta que hi hagi tanta gent cridant les pedreres de Marès. Primer de tot, donar les gràcies per haver-me convidat. Quan me va escriure en Sebastià, l'arxiver, vaig dir, ostres, segur, m'ho muntaré com sigui perquè jo visc a Barcelona. I per venir, perquè realment em fa super d'il·lusió estar aquí a Muro. Perquè jo som de Llucmajor, ja ho han dit, però realment en tot el procés de fer la tesi, Muro me va donar... És un territori tan ric, que ara ho explicaré en pedreres, en Marès i en moltíssimes història d'això, que me va donar molta informació. I vaig decidir,
he intentat fer com una espècie de retorn a la tesi perquè la vaig acabar fa 3 anys i realment, bé, moltes gràcies i també una petita nota de demanar disculpes si hi ha cap topònim que és incorrecte perquè clar, és a dir, jo me vaig basar especialment en fonts documentals, no fonts orals perquè la meva tesi era de tot Mallorca i clar, si havia d'anar per tot Mallorca xerrant la gent no, vaig estar ja 10 anys i hagués estat, no sé, segurament encara no hagués acabat i clar, el tema toponímia i ubicació exacta del nom sempre, clar, si no tens la font oral no, que diu, això és aquí, pot ser fet qualque error errada que deman disculpes d'antelació perquè realment sé que sap greu si s'equivoquen amb aquests temes. Bé, bàsicament vos explicaré, quan me van convidar vaig pensar i com ho faig per xerrar a Muro de Pedreres, perquè clar, és una cosa tan immensa i vaig fer una mica el que ha fet en Miquel Àngel, vaig retornar a la tesi i vaig intentar fer com una mirada de tot el procés de la tesi i tot on jo havia, diguéssim, extret coses de Muro i que ara vos explicaré. Però bàsicament la meva tesi està basada o intenta parlar de totes les pedreres de marès de Mallorca. Per què? Perquè tenc una de les primeres com hipòtesis, que és el que dèiem quan investigam, és que Mallorca és una illa de pedreres de marès. No? I aleshores la tesi, l'objectiu principal de la meva tesi, o sigui, de dedicar els esforços amb aquesta investigació, era per una banda, documentar pedreres en el màxim que jo pogués, perquè qualsevol cosa que està documentada queda dins la memòria, perquè bàsicament les pedreres és una cosa que va en picat a desaparèixer. No? I també posar en valor de manera patrimonial, se li pot dir d'aquesta manera, les pedreres de marès, però també des del punt de vista de paisatge i especialment intentar, perquè jo som arquitecte i el doctorat el fa un departament d'urbanisme, territori i paisatge. I aleshores intentar veure si realment podria, no, des del punt de vista de l'impacte en el paisatge, no, de les pedreres com a espais que extreuen, no, i alteren un territori, si realment podria trobar la manera, les lògiques per poder fer pedreres sense fer malbé el nostre paisatge, entenent-les com una suma, no? Una capa afegida, un valor més i no com una ferida, que moltes vegades sempre hi ha aquesta dialèctica. Això no vos ho explicaré aquí concretament, perquè si no, clar, podria estar 4 hores xerrant, però sí que us volia contextualitzar una mica aquest tema. Aleshores, xerrant de pedreres, he intentat només posar fotos o imatges de pedreres de Muro, perquè teniu suficients pedreres perquè puguin il·lustrar una presentació. Les pedreres de marès, per qui no va ser una introducció a nivell morfològic, a nivell de forma, tenim pedreres d'extracció manual, no? Com aquestes, tenim pedreres d'extracció mecanitzada, totes dues inactives, és a dir, que ja no extreuen marès, però que les tenim encara en el territori testimonis, no, d'aquesta activitat. Pedreres, en el cas de Muro, pedrera actives, vol dir que treuen marès, i pedreres que han existit, no, a l'esquerra, per exemple, l'any 1989, però que han desaparegut, que són aquestes d'aquí, a la dreta, és el mateix lloc, uns anys després, aquesta pedrera, no? Veus aquí les pedreres, tot això són pedreres de marès, ja no hi són. I això, principalment, aquest fet, això que heu vist ara passar, justament aquesta és l'única que no és de Muro, és de Llucmajor. Però aquest fet que veus aquí passar és el que succeeix i pel motiu pel qual jo començo la tesi. És a dir, me'n dono compte que hi ha aquests espais, aquests paisatges tan increïblement interessants, no? Són preciosos,
carregats de molta energia, de molta història, elaborats per tots els mallorquins prèviament, però que la normativa actual que regula aquests espais el que fa és que succeeixi això que estàu veient aquí, el concepte de restauració a nivell legal. La restauració a nivell legal és que tu has de retornar, el que diu la llei és que l'espai, un espai extractiu, que és una pedrera, una explotació, en aquest cas ho qualifiquen moltes vegades explotació minera, quan això també és un error terminològic, perquè una pedrera no és una mina. Bé, el que diu la llei, que la regula, és que s'han de restaurar. Vol dir, i tal qual ho diu, tornar a l'espai en el paisatge inicial, tornar-li les condicions que tenien el paisatge inicial. I el que jo sempre deia, intentava com rebatre, és i les pedreres no són paisatge en si mateixes? Sí que ho són, I la tesi, una part de tot el desenvolupament de la meva investigació, és precisament demostrar que les pedreres de Marès són paisatge i són part del nostre patrimoni paisatgístic. I per tant, aquesta actuació de restauració, que és principalment l'estàndard i que totes les pedreres fan, que vol dir omplir amb uns residus que són inerts, que no són contaminants, vull dir, és tot correcte, no hi ha cap problema. Però aquest rebliment, com li diuen, omplir de residus, el que fa és anar en això que hem vist abans. Que arribarà un moment que aquesta pedrera que veiem aquí o qualsevol altra anirem omplint fins a acabar a la cota superior i aquí no ha passat res. Tot anys i anys d'història que s'hauran oblidat en el nostre paisatge. Una mica això és el meu posicionament. O sigui, i per això volia intentar dir, podem fer pedreres que no suposin una alteració en el paisatge i poder-les fer de manera integrada, i d'aquí va sortir la tesi, i part del que vos explicaré és tot el que vos explicaré ho està dins d'aquesta tesi. Bé, l'origen de tot és el Marès. El Marès és l'origen de tot el context, el que ha permès que ara estiguem aquí xerrant de pedreres. El Marès, moltes vegades hi ha com definicions, diguéssim, que diuen que el Marès és una pedra arenosa, això no és correcte 100%, el Marès és una pedra calcarenita, que se diu, que és una combinació de pedra arenosa, però els grans, diguéssim, els minigrans que formen aquesta pedra, que són d'origen biològic, és molt interessant això també, estan, diguéssim, lligats, consolidats per un ciment, i això és el que li fa un ciment natural. I això és el que li fa que sigui calcarenita, mig calcària, mig arenosa. I és una roca sedimentària, això és importantíssim. Com veus aquí, és una roca sedimentària, que vol dir que geològicament no són sediments, és com si s'hagués anat com xafant, I l'origen biològic també és molt, diguéssim, identitari del Marès, perquè dins del Marès trobam moltíssims fòssils. És a dir, no anireu a cap pedrera de Marès sense trobar fòssils, n'hi ha milions. O sigui, és el més com identitari del Marès. I quan entres dins el món del Marès, vaig dir, aleshores intentaré trobar on hi ha Marès a Mallorca. Espero que se veu molt petitó, però llavors ho aniré assenyalant. I no hi ha tant d'estudis de Marès, realment és tot i haver-se, és a dir, és una cosa molt nostra i realment s'ha estudiat molt poc, però vaig trobar un estudi d'en Guillem Mas Guarnals, que malauradament ja no hi és, un campaner, que estudiava a nivell geològic els diferents tipus de marès i els datava amb antiguitat. Aleshores, trobam maresos que tenen des de 14 milions d'anys d'antiguitat fins a 11.700 anys d'antiguitat. I vaig intentar, amb el mapa geològic, intentar trobar
quines capes del mapa geològic corresponien a tots aquests tipus de mares que en Guillem Mas Gornals havia detectat. I, bueno, a lo que vos interessa de Muro, perquè realment Mallorca és un tema, però Muro també és bastant singular, teniu mares aquí de 9 milions d'anys, d'entre 9 milions d'anys i 5 milions d'anys, i cap a la costa, bueno, no cap a la, no està directament de la costa, però cap a la banda més de la badia, d'entre 3 milions d'anys i 700.000 anys d'antiguitat. També una mica, a vegades sempre se diu que totes mares és del període quaternari, i això també desmunta una mica aquesta tesi perquè hi ha mares que bàsicament no és del quaternari, és anterior, vol dir que són roques més antigues que no només és del període final de la nostra història. I vaig a poder dibuixar un mapa que crec que és el mapa més correcte que s'ha produït, perquè ara no vos ho explicaré, però només hi ha dos mapes, de qual només dues publicacions dibuixaven els marès de Mallorca i eren totalment diferents. Un deia que n'hi havia molt poquet i l'altre que n'hi havia moltíssim. I al final, amb aquesta reconstrucció de la del Mas Gornals, vaig poder fer aquesta cartografia, que com veig tot el que està en color és on hi ha marès a Mallorca. Bàsicament, això el que és interessant és que ens diu que el 28% de Mallorca és marès. 28%, és bastant, no? I el 39% de tota la costa de Mallorca també és marès. En el cas de Muro, és una cosa bastant singular perquè, com veus, el terme no té tampoc tant de marès, és a dir, no és un dels termes tipus Llumajor que quasi tot el terme municipal és marès. Vull dir, vosaltres teniu el marès bastant concentrat a la zona de, com molt bé ha explicat el Miquel Àngel, i no teniu marès a costa, i això també és bastant singular, perquè no hi ha pedreres pràcticament a la costa. I se produeix una cosa bastant divertida, que és el 27,5% del terme municipal, amb una proporció igual que a Mallorca. És a dir, ja el Camp Muro respon, diguéssim, en aquesta mateixa lògica. I són 15,21 quilòmetres quadrats de Muro són de marès. Però com us he dit abans, és a dir, la meva investigació intenta com basar, o sigui, no és només una investigació històrica, sinó és una investigació propositiva. I per tant, interactuar amb el que diu la normativa per incidir principalment en la normativa és una de les coses que sempre he anat fent. La normativa, el Pla Director Sectorial de Pedreres de les Illes Balears de l'any 99, aprovat definitiu, el que també fa és dir a quines zones de Mallorca se poden obrir pedreres i a quines no. Aquestes zones són aquestes taques que veus aquí com més oscures, que són les zones que el Pla Director diu que hi pot haver pedreres noves. A la resta de taques, on no hi ha aquesta taca, encara que hi hagi, en aquest cas marès, no hi podríem obrir pedreres noves. I això el que fa és que redueix el que jo li dic, els marès disponibles, perquè sí, tenim moltíssim de marès, però no el podem extreure, no podem fer pedreres noves. En el cas de Muro, concretament, només, de tots els marès que teniu, només el 38% és marès efectiu, disponible per obrir pedreres. I això, clar, hi ha un 62% de marès que teniu disponible que no el podríeu utilitzar mai per fer una pedrera de marès. Està prohibit. Bé, però clar, i tot això de les pedreres, per què? Bàsicament aquí veiem que les pedreres de marès tenen un fi, una finalitat, que és la construcció d'edificis. I sempre hi ha com aquesta mirada, que m'agrada tenir-la en totes les poblacions, que és entendre que els edificis, les construccions que hi ha a les poblacions, són en el que nosaltres ens representem, Ribes, Muro o Sigles.
arribes a no sé on, veus l'iglesi. L'iglesi és com l'element normalment més antic, no? I més visible de qualsevol nucli de població, com a mínim de Mallorca. I aleshores entenia que també era interessant veure quin percentatge de territori de la illa s'identificava amb un element construït en marès, no? Perquè al final el marès està fet per construir edificis. I amb aquesta mirada, no, panoràmica de tota Mallorca, resulta que a 42 dels 53 municipis de Mallorca tenen l'església principal construïda en marès. Estic dient l'església principal. Si ara després poguéssim entrar, no, i mirar tots els edificis històrics de cada lloc, això seria encara increixent, no? Però com a per fer un element que sempre hi és a tots, passa això. He dit 42 dels 53, però si ho mirem en superfície de territori, això és el 90% de la illa. Vol dir que el marès, és a dir, la construcció en marès, és un símbol d'identitat. No? És a dir, ens identificam amb edificis que estan construïts en marès. I per tant, no podem deixar d'executar aquesta tradició. No poden deixar de construir en marès, tot i que ja no se construeix pràcticament en marès a dia d'avui. Bé, hi ha un altre aspecte, no, de tot això relacionat amb la construcció en marès, que un ja l'hem dit, no, el sentiment identitari, no, ens identificam o ens reconeixem en l'edifici, no? Però també hi ha un altre tema que és la memòria que hi ha vinculada a l'extracció del marès, no? La memòria de moltíssimes persones, els trencadors, no? Que han extret totes aquestes pedres, i el paisatge resultant, no? Les pedreres de marès que resulten, no? Que esdevenen un paisatge elaborat, no? Creat per les persones, perquè està com lligat en aquest sentiment identitari dels edificis representatius i no representatius, perquè en marès construïm tots els tipus d'edificis, no? Tant edificis supericònics com una caseta de fora vila. I d'aquí votaríem en el procés de transformació, és a dir, hem xerrat que el marès és una roca, no? És una part de la nostra geologia, però el marès en si no és res, és a dir, necessitem transformar-lo. I en el procés de transformació el que és interessantíssim és tota la quantitat de coneixement que hi ha implícit en el procés de transformació. Bé, diguéssim, com sabeu, i aquí ara tenim una mostra, no? És a dir, el marès s'extreu de les pedreres, hi ha el procés d'extracció en què s'obtenen els mitjans, els cantons o els blocs de marès, que veient només el resultat de lo que... O sigui, el bloc pot saber molta de la història que ve de la pedrera i al revés, no? Mirant la pedrera ens informa. Qualsevol pedrera ens dona informació de quin tipus de marès, de qui l'ha extret, no? Si l'ha extret manual, si l'ha extret en màquina, inclús de la qualitat del marès, que ara veurem. En mi cas jo també m'ho he anticipat, que ja m'agrada, perquè amb el tema dels formats és un tema apassionant, el del format. És a dir, és molt curiós perquè el marès s'ha extret sempre amb el mateix format, ja sigui quan s'extreien manualment com ara. No? És a dir, el format vull dir les mateixes mides. El marès s'extreu en blocs prismàtics, no? A tot Mallorca de mida de 40 per 40 per 80. Però a Muro i a Santa Margalida també ho he trobat, en molts, a quasi cap altre lloc ho he trobat, s'extreu més petit, com un bloc xapat, és a dir, 20 o 25, no? Depenent, per 40 i per 80. Això és una característica que jo sempre m'ha intrigat. És a dir, perquè si tot Mallorca és de 40 per 40 per 80, aquí és més petit. Però si poguéssim tornar a la geologia, resulta que la geologia de la vostra contrada, no? de Muro i Santa Margalida, la geologia del marès, és un marès d'edat similar al marès de la pedra de Sant
sabeu que la pedra de Santanyí és un tipus de marès, tot i que hi ha gent que diu que no és marès, però és un tipus de marès de més alta qualitat. Què vol dir més alta qualitat? Simplement vol dir que els grans, és a dir, els grans amb el ciment estan més cohesionats, vull dir, estan més junts, són més densos i per tant és menys porós, però també pesen més. I sorprenentment, diguéssim que hi ha com aquesta espècie de franja, que són entre Muro i Santa Margalida i la costa de Felanitx principalment, que coincideix, aquesta tipologia de marès més que jo tinc una hipòtesi, que és un marès més bo és d'aquí i per tant no necessitava, o sigui, la peça que treien era més petita, era més resistent i per tant era més eficient ja treure-la en un format més petit. Perquè el que sí que també és bastant curiós, i he llegit a molts llocs i molts trencadors i això ho diuen històrics, és que la mesura aquesta del 40 per 40 per 80, o la vostra en aquest cas de 40 per 20 per 80, és donada, és a dir, és una mesura com un màxim de pes possible que pot moure una persona quan es treu la peça. És a dir, perquè un trencador de marès pot treure una peça ell tot sol, no necessita més persones. D'acord? Aleshores, el pes màxim que podia moure una persona, tot i que jo ho he intentat i no podria moure, és, diguéssim, el que donava la mesura. I per tant és que tot està com lligat, no? Bé, amb els formats no m'hi vull estendre, però és un cas bastant curiós que vos passa aquí, aquest format com més petitó. Bé, com vos he dit jo el que vaig intentar, a partir d'aquí vaig dir, aleshores el que jo faré és dibuixar, perquè jo som arquitecte i nosaltres el nostre llenguatge són els dibuixos, vull dir, ara estic xerrant, però jo el que faig bé és dibuixar. Aleshores, vaig dir, dibuixaré totes les pedreres de marès que puguin haver existit mai a Mallorca i que jo pugui trobar, evidentment. I per fer això el que vaig fer és com una espècie de mescla de documents diferents. Vaig mirar els llibres d'obra dels edificis singulars de la Seu, de Castell de Bellver, de la Llonja, és a dir, edificis singulars que tenien i que hi ha estudiosos que han estudiat, és una redundància, el procés de sobre i veure si sortien pedreres. Vaig mirar les cròniques històriques de Mallorca i les, diguéssim, descripcions de Mallorca històriques, a veure si sortien pedreres. Vaig mirar llibres dels viatgers que venien, gent de fora, romàntics, que venien i descrivien Mallorca i vaig mirar si sortien pedreres, vaig mirar cartografies històriques i cartografies recents i vaig mirar arxius i arxius de pedreres i amb tot això vaig aconseguir dibuixar 1.420 pedreres de marès a Mallorca, que ara veureu aquí. Si vais de fora segurament no sabeu, però aquí estan amb uns puntets vermells, tot això són pedreres de marès, que és bastant curiós perquè una persona podria pensar si hi ha tant de marès a tota l'illa, probablement hi ha pedreres com pum, ara una aquí, una allà, no, i això no succeeix. Una de les primeres coses que vaig descobrir, i especialment ho vaig descobrir aquí, o sigui, ho vaig veure aquí, ho vaig comprovar i després vaig veure que se repetia, és que les pedreres de marès funcionen per conjunts, és a dir, sempre hi ha, quan tens una pedrera, sempre n'hi ha més. És a dir, no són elements aïllats. I això també implica que hi ha una espècie de lo que jo li deia reverberació de paisatge, no? És a dir, tens un element de paisatge i aquí n'hi ha un altre, aquí n'hi ha un altre, aquí n'hi ha un altre, i per tant fan com suma. I això és interessantíssim. En el cas vostre, de Muro, vaig poder dibuixar 132 pedreres de marès, una activa i 131 inactives, és a dir, que ja no treuen marès. I moltes d'aquestes, tot i que jo les he dibuixat, existeixen a la cartografia meva, però no existeixen a la... Bueno, sí, la pedrera existeix a la realitat, però pot ser estar enterrada davall de terra o el que sigui. I també és interessant, en aquest cas, jo que ara he comptabilitzat Muro,
però és molt interessant la relació amb la franja de Santa Margalida, perquè és com, realment hi ha com una espècie de continuïtat. Però bé, per tant, Muro és un territori de pedreres, ningú se n'oblida d'això, i per tant el que ara intentaré fer és com fer una baixada en aquesta cartografia que us he ensenyat aquí. Baixarem pel vostre territori i vos intentaré mostrar de totes les pedreres que he trobat com coses que puguin ser interessants, una foto, un text, una cita, no sé, coses variades, perquè puguem tenir com més consciència de lo que implica. Lo primer de tot que s'ha de sempre citar és el mapa de Mallorca d'Antoni Despuig, el cardenal Despuig, perquè en aquest mapa els topònims que me titulaven la xerrada, però que també són els que donen nom a totes les vostres pedreres i en els àmbits de les pedreres, ja sortien aquí. No sabeu gaire bé, però bueno, són Blai, són Aigua, Vinromà, són Sant Martí i són Morell, són Perera i són Lleig. I començam amb, diguéssim, cites generals a pedreres de Muro. Com que Muro era tan important en tema de pedreres, moltes vegades deien les pedreres de Muro. En Jeroni de Bernard, l'any 1789, diu, en el seu llibre Viaje a las villas de Mallorca: las canteras sí que se hallan algunas célebres, pero solo abundan en piedra arenisca como en la villa de Santanyí y en la de Muro y Felaniche, diu així, las más sólidas para obras. És a dir, l'any 1789 ja eren famosos a Muro a nivell de Santanyí i a nivell de Felanitx. En Grasset de Saint-Sever, no sé francès, no ho diré bé, Saint-Sever, mai ho dic bé, diu en el seu viatge a les Illes Balears i Pitiüses l'any 1807, ja ho diu, en el veïnatge de Muro hi ha una pedrera d'excel·lent material, però ara crec que aquesta cita, no sé per què me'n recordava d'una altra manera, és igual, d'excel·lent, material per a la construcció. No he trobat de quina pedrera se refereix. En Joan d'Ameto, a la Història General del Reino de Mallorca, té un apartat de pedreres, això és de l'any 1840, diu: canteras. Las hay llenas de conchas, caracoles, estrellas y otras producciones marinas. Son los fósiles que vos he dit abans. No son menos comunes en Muro y particularmente, hay una errada aquí, em sap greu, en las huertas de don Mariano Simó, quien en 1854 nos regaló varios de dichos petrificados. Veis, podríem seguir. No sé tampoc les huertas de don Mariano Simó on eren, però com a mínim citava pedreres de Muro. Imprescindible la figura de l'arxiduc Lluís Salvador. Sortirà diverses vegades. En el seu llibre de Die Balearen, diu l'any 1869, té com un apartat primer que xerra de pedreres de Balears, en aquest cas. Diu: en cuanto a la segunda clase de piedra de construcción y las diversas clases de margas calizas, puede decirse que su explotación es importante. Los sillares, que por sus dimensiones y facilidad de labrado constituyen un buen material de construcción, se distinguen en dos clases: una de fino granulado de piedra pedra de Santanyí, y la de granulado más grueso y más o menos blando, que recibe el nombre de amarás. Y segueix, ¿no? Las pedreras del Águila, del municipio de Llucmajor, Muro y Manacor dan también esa clase de piedra excelente para la construcción. I aquí és on ell primer presenta, diguéssim, i associa pedreres de Marès en aquests tres municipis. L'any 1887, un erudit, en Pere d'Alcántara Peña Nicolau, en la guia manual de las Islas Baleares, diu: Muro. En su cercanía existen famosas canteras de sillería de buena clase para construcciones de edificios. I finalment, un document bastant interessantíssim de l'any 75, que és l'Inventario Nacional de Rocas Industriales, com veus, sou aquí, és on cita també bastants d'explotacions de pedreres de Marès dins aquest municipi, que ara veurem una mica més en deteniment. I també dos apunts més de cartografia, que segur que ningú veurà perquè és superpetitó,
però en el mapa topográfico nacional de l'any 63, si ara poguéssim fer un zoom, veuríeu que allà on vos he marcat, no? A la zona de Sant Blai hi ha un símbol que vol dir pedrera, a la zona de Vinromà hi ha un símbol que diu pedrera, a la zona de Son Auba hi ha un símbol que diu pedrera, a la zona de Son Perera i Son Lleig, no? També hi ha un símbol que diu pedrera. I a la zona de Son Morell també hi ha un símbol que diu pedrera. Vull dir que era tan important que marcaven amb un símbol. I això mateix passa l'any 2003, però com que l'activitat va en picat, no? N'hi ha menys, i per tant, i torna a aparèixer, no? Sant Blai. Tot i que això no vol dir que siguin pedreres actives, simplement és que la cartografia a nivell estatal reconeix que hi ha unes pedreres inactives o actives, és igual. Tornem a Vinromà, a Sant Blai, Sant Font, a Sant Morell i a Sant Auba i Sant Perera. Fins aquí, diguéssim, el repàs com general de coses que citen pedreres de Muro, però sense saber quina pedrera concretament estan citant. Tot això ja em va permetre, com heu vist, fer aquell mapa de Mallorca on hi ha les 1.420 pedreres, però després jo, aquestes agrupacions que vos he dit, no? que hi ha com una sèrie de llocs que tenen més intensitat de pedreres, de territoris, les he com baixat d'escala i he fet cartografies específiques, perquè el que m'interessava, era veure el creixement d'aquestes pedreres en els anys. I per això sempre de cada lloc vaig fer tres dibuixos, tres cartografies de tres èpoques diferents. Una, a l'any 56, que és aquesta que veus aquí. L'any 56 és importantíssim perquè és un moment que és previ o semiprevi, més o menys és el moment en què se passa de l'extracció manual a l'extracció mecanitzada del marès. I per tant és un moment que moltes vegades mostra, en general, mostra pedreres manuals i encara no hi ha pràcticament pedreres d'extracció mecanitzada, que són a nivell de forma molt diferents. Després el segon moment temporal és l'any 80, als voltants del 84-89, que és un moment com també d'hereu, del boom de creixement i de construcció, hi ha moltíssimes pedreres mecanitzades per tot el territori, i el moment actual, que no era, o sigui, el moment actual de quan jo feia la tesi, que era l'any 20, diguem-ho així. I aleshores el que feia, ara ho aniré passant, les pedreres, ara no me'n recordo. Les pedreres són aquestes taquetes més oscures que veus aquí. Això és una pedrera, tot això són pedreres, són aquests puntets que veus aquí dibuixats. Sí? No sé si s'entén. Aquestes són les pedreres que hi havia a l'any 56, les que se reconeixien de la fotografia aèria de l'any 56. I ho vaig solapar amb el parcel·lari. Perquè el parcel·lari ens dona també una informació que a mi m'interessava molt, que era com totes les pedreres s'integraven en el territori on se posaven. I bàsicament volia mirar si destruïen o no destruïen el parcel·lari. Una de les coses que vaig descobrir, i que aquí passa molt, però vull dir, sempre m'ho va permetre poder dibuixar totes les pedreres, és que qualsevol pedrera de marès que s'ubica a un lloc, normalment respecta el parcel·lari on s'ubica. És a dir, si hi ha una paret de pedra seca, aquella pedrera mai passarà aquella paret. I a vegades he arribat a veure, aquí no, però a altres llocs, que te queda una paret de pedra seca i com una pedrera, els forats, i la paret de pedra seca que s'aguanta dins un metre de terra, damunt d'un metre de terra. És a dir, la pedrera no altera el parcel·lari i per tant s'ubica d'una manera respectuosa, en el contrari d'altres tipus de pedreres com les de gra o altres tipus que arrasen amb el que tenen. Bé, en aquest cas, el que veiem és que quan fem els trasbots temporals, clar, hi ha moltes pedreres que apareixen sempre en aquest moment dels anys 80, han crescut molt,
són aquestes, veus aquí de sota apareix el Vinromà, la Pedrera Nou, la grossa, la mecanitzada, perdó, la de Sant Perera, no? Moltíssimes, Sant Morell creix bastant, també. I l'any 21, això el que passa és que ja no hi ha activitat i només les pedreres que jo dibuixava en color eren les que eren reals i amb una no sabeu, és molt petit. Podeu mirar la tesi si qualcú li interessa. Desapareixen moltes pedreres, diguéssim, bàsicament és això. Bàsicament aquí me servia per detectar que dins el conjunt hi ha com quatre zones on hi ha com més intensitat que unes altres i voldria fer com uns zooms d'aquests mini territoris per entendre una mica més. Bàsicament i és per això que he fet el títol de la conferència. Son Blai, Son Auba, Son Sant Martí i Vinromà, i jo dic, i passant per Sant Antoni i Son Morell. I en tot això diguéssim que tindríem el territori de Muro i les seves pedreres. Bé, anem a Son Blai. El territori de Son Blai vaig poder dibuixar 68 pedreres, que són tots aquests dibuixets que veus aquí. I combinant tots els documents, que no vos explicaré, de històrics, de registres, de no sé quantos, vaig, diguéssim, perquè moltes vegades la informació se duplica. A un registre te surt una pedrera, a un altre te surt una altra, però en realitat és la mateixa, no pots sumar, diguéssim. I me sortien totes aquestes pedreres, que bàsicament són dos topònims, Son Blai i Son Font. La primera pedrera de Son Blai que trobam està en el mapa d'en Despuig, de l'any 1784. Com ho sé? És una hipòtesi, no ho diu. Però si miram la vista de Muro, això és on som ara, apareix, espero no equivocar-me, i això és Iglesi. Si miram el territori, l'únic punt de vista on pots veure el convent així i Iglesi així és des de Son Blai o Son Font. Per tant, la meva hipòtesi és que aquesta pedrera que en Despuig deia Muro, que segur que tots els murers sabeu aquesta d'això que diu Muro llamado por los moros Aljebelíes, población de 1013 o 15 vecinos, era ya villanario en el año de 1272, su cosecha es de granos, ganado, cáñamos, alcaparras y seda, comprende porción de los marjales, tiene en su distrito una cantera de piedra de muy buena calidad, i la dibuixa. És l'única pedrera que surt en aquest document, i és l'única menció a una pedrera. Vull dir, devia ser important perquè si no, no l'haguessin dibuixat aquí. I jo tenc la hipòtesi que és Son Blai o Son Font, no ho sé, una de les dues, 1784. Després hi ha aquesta imatge que també és preciosa, de l'any 1953, que podeu veure també tota la zona aquesta de Son Blai i Son Font crec que és aquí, i Son Blai més a baix, i la plaça de toros, però amb totes les pedreres, tot això que veus aquí, més oscur, tot això, aquests foradets, tot això són pedreres, tot. Està plegat. Quan en Miquel Àngel ho descrivia, dic, aquesta foto, si jo pogués saber aquests llocs, perquè no els sé, podries identificar. Amb fotografia aèria és una mica això, no? Això és una pedrera, això és una altra, tot era com una espècie de laberint enorme de pedreres que colonitzava Son Font i Son Blai, que després si ho mireu vos entreteniu, hi ha camins que s'han desviat, és molt divertit. Bé, anem a una de les primeres pedreres que, a part de la d'en Despuig, que és de l'any 1907, que és la pedrera de Son Font, que apareix en un document que se diu Estadística Minera i surt aquí, Son Font, Muro, l'any 1907. És una pedrera que surt, aquestes estadístiques eren com uns registres de pedreres i aquesta pedrera surt entre l'any 1907 i 1929. El director d'aquesta pedrera era un tal Jaime Serra Palau.
I aquesta pedrera és genial. L'any 1907 tenia 15 operaris. L'any 12, o sigui, faig vots de 5 anys. L'any 12, 16. L'any 17, 11. L'any 22, 20. I l'any 27, 22 operaris. Que surt aquí. Màquines, veus que hi ha un apartat que aquí diu màquines, 0. Vol dir extracció manual. Volum de pedra, extret. L'any 1907, 1.850 metres cúbics. I fins a l'any 27, que en treia 2.300. Això és anual, és un volum bastant elevat. I aquesta pedrera, com ja he dit, apareix en aquests registres fins l'any 29. Evidentment, no he pogut ubicar exactament aquesta pedrera, de dues que seria una d'aquestes de per aquí. No m'he aventurat. A qualcuna d'altres sí que ho he fet. Després vaig trobar una altra que és Sant Blai, que no se sap quan va començar, però se sap que va acabar l'any 1955, i jo he deduït que és aquesta, que està aquí, i vos he posat aquí una imatge aèria perquè moltes vegades passa que quan mireu fotografies aèries, no? Si ara obriu Google Maps o el que sigui, diràs on són les pedreres? Doncs que no, moltes vegades no se veuen, no? Han desaparegut. No és que hagi desaparegut, però està tan integrat que no se veu. I bé, aquí se veu més bé. Aquesta pedrera és bastant interessant perquè hi ha hagut com una espècie de reconversió a espai agrari, no? I és bastant interessant la conservació i la superposició de les dues activitats. No sé si ara aquí potser m'equivoco o no, però jo després també en tota la tesi vaig fer... Jo encara la tenc una alerta de Google que se diu pedreres i cada vegada que surt a qualque banda una notícia de pedreres m'arriba un avís en el mòbil i sempre anava com recopilant notícies. I vaig trobar aquesta, que en mi casa supos que sabrà de què va això, que diu piden la protecció de la cantera restaurada del camí del Carnatge. No sé com ha acabat, podríem xerrar, però jo defenso que s'han de protegir les pedreres i per tant recolzaria aquesta proposta. No sé si era aquella o era una altra. A Sant Blai hi ha aquest altre topònim que és Sant Font, no? I aquí us he marcat aquesta pedrera que és com un tros d'aquí, perquè en realitat l'any 56 era una pedrera molt més grossa i que després a les visites de camp que vaig anar fent vaig poder fotografiar magnífic, un espai genial i tot vegetat a baix i estava allà tal qual. Això és de l'any, de quan jo vaig fer el treball de camp, que era l'any 15. Seguim a Sant Font, aquí realment és bastant prolífic, no? L'espai aquest de Sant Font i Sant Blai, amb una altra pedrera, que és aquesta d'aquí, que de dues que va tenir activitat fins l'any 66, he posat aquesta foto l'any 84 per si s'entén més bé el quadrat aquest, però aquesta pedrera és una pedrera que és com un rectangle i després té com una espècie de passadís, que ara el veurem, que és aquest d'aquí, d'entrada. I queda com amagada a darrere d'unes altres, una parcel·la d'aquí. No he pogut entrar. Normalment no intentava mai, intentava com que la tesi sé que sabia que se publicaria, totes les fotos que vaig fer intentava sempre tenir permís d'aquí de propietari perquè són espais privats. Això és un altre tema, diguéssim, de les pedreres. Exceptuant-se de Sant Antoni, que és pública, perquè l'Ajuntament l'ha comprada, són espais privats. I aleshores sempre hi ha aquest input, diguéssim, que dificulta, no impossibilita, la seva gestió una vegada no s'estreuen veres. Després hi ha una pedrera que moltes vegades aquí començava amb un altre tema, que és bastant també interessant, que és quan ja la pedrera no agafa el nom d'allà on està ubicada, sinó que agafa, no sé, bé, això pot ser un topònim, però llavors tens pedrera Margarita, pedrera Pedro, pedrera... Clar, llavors això és molt difícil llavors d'ubicar. Una altra pedrera que tenim a la zona aquesta de Sant Blai i Sant Font és aquesta, que he posat la foto de l'any 89, perquè ara mateix ja no hi ha res d'aquesta pedrera. Però aquesta, que se deia Montcades, una pedrera anomenada Montcades, que l'any 75
es titular era un tal Juan Mir Palleras. I és bastant divertit intentar anar. Jo vos dic els noms perquè pot ser qualcú de vosaltres vos sona. Una altra pedrera, Sant Font, com vos he dit, pot ser m'equivoc de noms i tot això, de l'any 84 activa fins l'any 84, que està just aquí, que ara mateix pràcticament crec que està mig eliminada. Amb el titular d'en Antonio Mas, m'imagino que deu ser ensenyat. I Sant Blai, que aquesta pedrera és una de les més recents que hi ha en aquesta zona, que va tenir activitat entre l'any 79 i l'any 2009, amb el titular de l'explotació Excavaciones Lorenzo Capó SL. I és aquesta pedrera que està a vora aquest camí, que m'heu de perdonar, però no sé quin nom té aquest camí. No té nom. I del camí no té nom. Hem acabat en Sant Blai i Sant Font i mos desplaçarem cap a Sant Martí. Sant Martí, si vos he de ser sincera, me va costar molt. Me va costar molt poder dibuixar les pedreres de Sant Martí. Perquè me direu, i com dibuixes les pedreres? I doncs jo el que faig és aquestes vistes aèries que estan publicades, les mirava, intentava reconèixer pedreres i les calcava. És com super bàsic, no? Però a Sant Martí me va costar molt. Però en canvi tenia molta informació de documents i vaig interpretar o fer hipòtesi de quatre pedreres. Una de les que són més interessants, que surten al mateix document d'aquella que veiem abans, és aquesta que es diu Sant Martí, que té activitat entre 1907 i 1930 i surt a l'estadística minera una altra vegada, que tenia com a director en Rafael Perelló Ferrer entre l'any 1907 i 1911 i després canvia i és en Rafael Rosselló 1911 fins a 1930 i llavors ja no apareix aquesta pedrera. A diferència de l'altra que veiem, tenia 4 operaris, l'any 1907, 4 operaris el 12, el 17 i després l'any 22 sí, ja creix més i passa a 12 i després a 15. I volum, 400 metres cúbics extrets cada any i després com a màxim fins a 900, vull dir, molt menys que la pedrera que veiem anteriorment. A Sant Martí també apareix en aquesta altra directòria de l'any 75, que li diu Son Sant Martín, i el titular de l'explotació era en Antonio Salas Miralles. I n'apareix un altre, que aquí és com el que vos deia abans, és a dir, està en el paraje de Sant Martín, però la pedrera nom Isabel, i el titular és en Antonio Grau Capó. Inclús posava la direcció d'allà on vivia, no sé, potser els podem anar a cercar. Bé, passaríem al tercer àmbit, que és Vinromà i Sant Antoni. Vinromà i Sant Antoni he pogut dibuixar 7 pedreres, que són les com més grosses. A Vinromà hi ha la pedrera històrica, aquesta és la pedrera nova, i ara aquí no vos he marcat l'antiga, però és aquesta d'aquí. Aquí hi ha la nova, hi ha una pedrera antiga, manual, que és aquesta. A Vinromà també surt en aquesta estadística minera, però abans que les altres dues. Surt l'any 1888. Les altres que apareixien per primera vegada l'any 1907. I diu Vinromà, Muro, i bàsicament no hi ha tanta informació, principalment. No diu els operaris, no diu pràcticament res, però surt, existia en aquell moment. I diu, les canteres reseñadas en aquest inventario son las de mayor importancia de la provincia. I Baleares sortien, en surten més, però a Muro només sortia aquesta. La pedrera de Vinromà també surt a un manuscrit que va fer un tal Agustí Frau i que va ser recuperat per en Sánchez Cuenca
o sigui, els manuscrits de l'any 1890 i en Sánchez, i allò va quedar com arxivat, i en Sánchez Cuenca l'any 2011 ho recupera. Però les dades són de l'any 1890 i també surt Vinromà i t'explico una mica què feia, on està, quin tipus de monasteu i tot això. I també diu, el que és aquí interessant es diu que varen fer amb aquesta pedra puentes de ese Vivot y ese Miguel distantes 12 y 14 kilómetros. No sé ben bé què vol dir, però explicava que s'havia construït amb el material de cada pedrera. I aquesta és la pedrera de Vinromà, la contemporània, o sigui, la mecanitzada. De la manual, com que no hi havia pogut entrar fins avui, no té fotos. Ara si faig un altre dia una altra xerrada les podré posar. I les pedreres de Sant Antoni, que aquí tenc datada, activitat registrada, documentada, entre l'any 1801 i l'any 1986. Les pedreres de Sant Antoni sabeu que estan a l'entrada del poble venint de la Pobla. La pedrera de Sant Antoni surt a dir Balearen, l'arxiduc descriu i diu: pujant un poc i deixant el cementiri a l'esquerra, es veuen en dos costats grans pedreres en les que s'han anat formant passadissos. Encara hi ha alguns pilars, de forma que, juntament amb les parets verticals, tot té l'aspecte d'una ciutat enfonsada, l'any 1869. Xerrava d'aquesta pedrera. L'arxiduc no descriu tantes pedreres, és a dir que sou superafortunats en tenir descripció de pedreres per part de l'arxiduc. Sant Antoni una altra vegada, el geògraf Vicent Maria Rosselló Verger, l'any 2006, fa un llibre que és genial, que se diu Les illes redescobertes. I té un apartat que se diu El marès clau de la construcció baleàrica. I dins aquest apartat té aquesta cita. Ell diu les interiors, les explotacions o les pedreres, aprofitant una roca menys meteoritzada, oculta sota el sol i la vegetació, oferien diversitat de pedreny, però el transport resultava més carregós. Així tot s'obriren grans pedreres de Llucmajor, Campos, Porreres, Falanich, Muro i diu, vora el poble, Santa Margalida, Petra, on encara se veia l'activitat. I tornen a dir, ve a la pedrera de Sant Antoni. Evidentment, una fita, no? La pedrera de Sant Antoni passa a ser de l'Ajuntament. Això per jo és un top. És a dir, quan l'Ajuntament decideix comprar una pedrera i una altra cosa que també és molt interessant és que les pedreres no només és que són propietat municipal, ara és que estan qualificades d'espai lliure públic. És a dir, el planejament urbà qualifica la pedrera com a espai lliure públic. I això només passa a 3 llocs de tot Mallorca. Aquí, a Palma, a davant de l'aeroport, que se diu Escarnatge, i a Llucmajor, a dins Sant Verí, que hi ha una mini pedrera feta a mà, que si les pedreres de la fossa, que també estan qualificades d'espai públic. La resta de pedreres, a part de que moltíssimes estan dins sòl rústic, per tant no se poden qualificar d'espai públic, és evident, però moltes de les que estan, jo què sé, dins Serenal, moltes que estan dins els nuclis urbans o prop dels nuclis urbans no estan, és a dir, són privades i no tenen cap tipus de reconeixement ni de qualificació. Per tant, crec que realment s'ha d'aprofitar que aquesta pedrera és municipal i a més, a nivell legislatiu se pot fer un projecte d'espai públic, no? Perquè és el que li dona la seva qualificació. Bé, això són les pedreres de Sant Antoni. I passarem per Sant Morell molt ràpidament, on hi ha 25 pedreres, com tots sabeu, sortim per aquest camí, això és la pedrera de Sant Morell. Només amb aquest espai és una passada, la de Sant Morell. I per això és la pedrera més grossa, n'hi ha moltíssimes més.
de petitones, i també surt a Dibalearen. És la meva hipòtesi. Deixam aquesta ciutat, que se refereix a Muro, i arribam a les pedreres ara explotades al camí de les pedreres, a continuació dels extensos camps amb plantacions de figueres. I si no ets de Sant Morell, jo ho he dit, no podia ser al 100%. També Sant Morell sortia en el directori de l'any 1975 amb el titular de Gabriel Fornés Ramis. Estava a Sant Morell, però la pedrera era de Sant Gabriel. Una altra pedrera a Sant Morell, però que no se diu Sant Morell, se diu Santa Bàrbara, d'en Gabriel Perelló Riutort. I una altra pedrera, aquesta se m'ha colat, aquesta no toca estar aquí, perdó. Aquí. I sí, i ara sí, una pedrera que està a Sant Morell i que es nom en Sant Morell, d'en Francisco Forteza Fuster, de l'any 75. Sant Morell és una de les poques pedreres d'extracció mecanitzada que estan catalogades de Mallorca. N'hi ha molt poques. I, de fet, és l'única pedrera catalogada de Muro. I aquí, la meva crítica, diguéssim. La meva crítica en els pobles de pedreres. Analitzant tots els catàlegs de patrimoni de tots els pobles, he arribat a aquesta conclusió, que els pobles que tenen més història d'extracció de marès són els que menys valoren les pedreres, perquè són els que menys pedreres tenen catalogades. I en canvi, els pobles que potser tenen pedreres però no són superproductors de marès del nivell històric, no són tots aquests que veiem en els documents, Santanyí, Llumajor, Palma, tot això, no són aquests, Muro. Altres pobles que tenen qualque pedrera la cataloguen, està catalogada, està protegida. Així que no en sabem. I jo crec que també el fet d'ara aquí potser ens pot fer canviar una mica el xip. Però bé, aquesta està catalogada, veig aquí la fitxa, l'any 2004 se va catalogar per catàleg i després té altres catalogacions. M'agrada perquè diu: les pedreres de marès són explotacions molt comunes a Muro i actualment el seu màxim atractiu són els rics i interessants espais que resten i es configuren com a conseqüència de l'explotació que varen sofrir. Bàsicament el que diu és: ei, això té valor, ho hem de protegir. Però, com que vos dic, tenc les notícies de pedreres i me va arribar, que veig que no ha estat executat, o espero que no, una notícia que se volia fer un parc fotovoltaic a una pedrera, en aquesta. No és el lloc, segur que no és el lloc. I una foto de l'Instagram d'en Miquel Àngel, quan jo encara no havia pogut anar a Sant Morell, que havia pogut anar, perquè era l'única foto que vaig poder trobar de Sant Morell. Vaig venir 2 o 3 vegades, però sempre vaig trobar una barrera tancada i mai vaig trobar ningú per poder entrar. I com us he dit, com que la tesi havia de ser pública, no podia posar fotos on jo invadís propietat privada i per això no tenc fotos de Sant Morell. Finalment acabam el recorregut a la zona de Son Auba, perquè també hi ha les pedreres de Son Perera, Son Auba el mateix, Son Lleig i Alacantí. 28 pedreres dibuixades. Ara això m'ha passat, no sé per què. La primera és aquesta de Son Perera, amb activitat fins l'any 75 i actualment desapareguda. No existeix. Aquesta pedrera de Son Perera, que també és de Sant Pedro, d'en Juan Montserrat Radó. O una altra pedrera, Son Perera Sant Juan, d'en Guillermo Sastre Mateu, l'any 75. I acabam en la pedrera de Son Auba, la llança, els resistents, que encara treuen marès, i espero que en treguin molt de més anys. La foto de l'inici també és d'aquí, de Son Auba, que es treu des de l'any 73. Surt en el directori en Sebastià Perelló Carrió, que crec que és aquí, i surt com a encara
això és una captura del registre miner de les Illes Balears d'avui de matí, ho he volgut comprovar, o sigui que hagués canviat el titular d'ahir per avui, en Sebastià Perelló Carrió. És a dir, és de tota la seva història, diguéssim, el titular, no ha canviat, no? I crec que és aquí. I aquí teniu la pedrera que es treu aquest marès. Com que ets l'única activa, li he posat 2 fotos, perquè trobava que s'ho mereixia. N'hagués pogut posar més, però encara estaríem aquí una hora més xerrant. És aquí, això és Son Alba, l'any 2014, ara deu ser una mica diferent, que és quan jo hi vaig anar. Bé, faig el repàs d'aquest territori, hem anat per Son Alba, hem passat per Son Morell, que és aquí, ens hem desviat un poc cap a Son Sant Martí, una mica des dels documents, no tant des del lloc perquè jo no ho he trobat, Vinromà i Sant Antoni, i cap per allà on hem començat, Son Blai i Son Font. I tot això, diguéssim, que és el territori de Pedreres de Muro. El vostre territori de Pedreres i part de segurament totes aquestes persones que he anomenat, no sé si són familiars, segurament, no? I acabo amb la imatge aquesta de Son Font i Son Blai, perquè realment jo que som de fora, jo quan vaig veure això me vaig quedar al·lucinada. O sigui, aquest espai és genial. En realitat tots. Teniu la diversitat màxima de pedreres que hi pot haver. Les manuals, les mecanitzades però impressionants. És a dir, Vinromà i Son Morell i Son Alba són espais bellíssims, preciosos, no? I està tot aquí mateix. Vull dir, és un territori realment que com vos he dit, la demostració de que totes les pedreres actuen en conjunts, això per jo va ser un canvi de xip. Vol dir que hi ha com una memòria del territori, no? I una espècie de retroacció. I que la manera en com s'implanten, no? I tant es pot estudiar pedreres manuals com pedreres mecanitzades, no? I veure que segueixen les mateixes lògiques en tots els anys me va donar com les pautes, o me va permetre com trobar quins haurien de ser els criteris per obrir una nova pedrera d'una manera com adaptada o integrada en el lloc, que bàsicament és això, és a dir, no rompre's per salari, posar-se de vora d'altres pedreres per fer pinya, ho direm així, posar-se sempre en la direcció del parcel·lari i bàsicament això, és a dir, fer-se de manera com petita. Totes les pedreres que teniu aquí són petitones, no són tampoc enormes i totes han sabut com trobar el seu lloc i configurar la vostra identitat. Així que teniu molta sort de viure aquí i crec que és un paisatge que l'hem de protegir i sobretot l'hem de conèixer. Moltes gràcies. Qualque pregunta o comentari que feu-li, a Catalina? Crec que ha estat molt il·lustrador per molta de gent. Bé, el que ambiental. Si m'he equivocat en qualque topònim, que segur que sí, disculpes, perquè no som d'aquí, me sap greu. I encara que fos d'aquí potser també m'hagués equivocat. I bueno, aprofitarem per dir qui són els guanyadors del concurs, els primers. Si no hi ha un quant de piscolapis i podreu fer les crítiques que vulgueu. Realment mentre el col·lega s'ha de meir, heu conegut les prederes que hi ha? A veure, aproximadament. Aquí hi ha prederes de sol de fam,
Son Font és una mina, una antiga mina, i encara se'n conserven moltes d'aquestes manuals precioses. Aquí n'hi ha dues, clarament, que són de Son Font. Després n'hi ha 3 o 4, no sé, que tenim romà, que en romà ha estat en la Bamàs. També n'hi ha de Son Morell, no n'hi ha cap de Son Sant Martí, tot i que sí que hi ha unes plantes. Passa que molt de pits van fer una foto de Credells avui i van d'aquí 10 anys i no la veus, de petzers que s'han menjat. Per tant, moltes de Credells se mantenen gràcies a l'aparícia i a la constància dels seus propietaris. I n'hi ha moltes que han desaparegut per l'abandonament. Aquella que ha canviat de vegades Son Blai, sí, a la Predella del Molt ho coneixeu tots. Bueno, a veure, no en xerraré. Si seguiu fins a baix d'aquest camí, a la dreta hi ha aquestes Predelles que ha mostrat fa molt d'anys, que estaven bé. Però ara ahir vas i l'altra meitat és un desastre, no vol que sigui una Predella. I hi ha una meitat que és propietari de la finca sí que la mantenen, no? I també sabeu perfectament que en el concurs volíem presentar una foto d'aquestes, que vol un mur, que la profunditat d'aquest mur és la Predella que va cap en el camí de les Predelles de Son Font, diguéssim. No? I per acabar, ja ho tens, has parlat d'en Rafalato, l'home Rafalato, que tenia tant de veres. I coincideix que potser que ja s'arxiva que és el màxim especialista, ell tenia per Son Font. I potser una quantitat important d'aquests marès, d'aquests anys, coincideix en els anys de construcció de la Predella, de la plaça de Taros. Bé, nosaltres hem volgut aprofitar l'importància i l'energia d'aquesta conferència per presentar el concurs de fotografia de pedreres, aquesta edició pedreres fetes a mà. És el segon concurs després d'un primer i abans de molt d'altres. Espera, 29 de setembre de 2008, treia comptes, era fa 15 anys i mig, mal comptats, des de la convocatòria del primer concurs de Predelles, que es dimana la Predella, amb el permanent suport de l'Ajuntament de Muro, duguérem a terme exposant finalment a les dependències del Museu Etnològic, amb participació de nombrosos fotògrafs i fotografies d'una magnífica qualitat. Hi ha hagut fotògrafs que han repetit i s'han tornat a presentar aquí en aquest nou concurs, per tant, és la seva segona participació. Hi havia dues categories en el sentit concurs, era de conjunt de Predelles i també fotografia individual. No hi havia restriccions, com si hi ha hagut enguany, que eren fotografies diguéssim fetes a mà o estretes a l'antiga, amb veïns manuals, i hi va haver Predelles ja fetes en disco, tot això, i que n'hi ha més, són més grosses, tenen més perspectiva i eren més interessants. Però bé, va tenir molt d'èxit i aquest concurs va romandre exposat al Museu Etnològic una llarga temporada. Per diversos motius no hem pogut dur a terme aquesta iniciativa durant tots aquests anys, 15 anys i mig, molt sap greu. Molt sap greu que dimoses dimones de la Pedrera i no haver fet més coses d'aquest estil. Ha estat gràcies a la iniciativa d'en Rafael el primer, de fer una fira temàtica amb un fil conductor de les Predelles, que ens va donar la idea, o nosaltres també vam oferir fer aquest segon concurs de Predelles. En principi era tornar a reeditar el primer, tornar-lo a exposar, però vam dir que en farem un de nou i afegirem més fotos i les cedirem, en el cas, en l'arxiu de Muro, perquè puguin formar part de l'arxiu gràfic del poble. I això. Nosaltres, els dimonis, ens centram en la part màgica de les Predelles, perquè tenen aquest valor de suggeridor de llegendes, de lots de formes capritxoses, com de xalop semblen ciutats soterrades, donen la sensació que està en un lloc especial. Sobretot les teades a mà, que tenen aquestes formes més errades, industrial ja no tant. I això, el que també Miquel Àngel, que tot un muro és una predera, que té la disposició del terreny i tot això, pendent, tot sobre un sol de preda,
les cases estan fetes damunt predi i han anat guanyant terreny en aquests cantons. I especialment jo mateix, que nostre, el meu predí, va fer de la cisterna de Cacera, va treure els cantons per fer l'edifici i la bòveda que condueix la cisterna. Tenim cisterna a casa, tot sombres mateix del terreny, d'allà on ens trobàvem. També, molts de nosaltres, aquí n'hi ha molts de més de 40 anys, han jugat dintre d'elles. Les praderes se restauraven, però se restauraven en temps, quan jo era jove, eren cotxos, oli, medicaments, roba, restes d'animals, era un abocador. Se restaurava, però un poc elaborador. I això, no hi havia aquesta consciència mediambiental que nosaltres molt de pits en les nostres tradicions van reivindicar, com que les praderes s'havien de respectar i tractar com a patrimoni del que són. Nosaltres, ja seguint el nostre propi nom que portem allò on anem, Dimonis i Pedrera, ens coneixem per tot Mallorca i per tots molts puestos dels països catalans, intentant retre homenatge i la memòria dels pobles, sobretot de les praderes, i que realment són patrimoni històric del nostre poble i motiu per sentir-nos orgullosos de la Morès, perquè si no ho estava el nostre casc antic, els nostres monuments i la nostra gent. Al concurs d'avui s'han presentat, ja ens centrem al gram, una vintena de fotografies que des poc temps que han donat, que ha estat poc temps, trobant que són moltes. També acceptam l'amable oferiment que ens ha... Perdona que ho he dit també. En Paco Aguiló m'haurà cedit una sèrie de fotografies per omplir un poc més el que era l'exposició, ja que no eren gaire les fotografies que s'havien presentat i m'haurà cedit fotografies per ampliar aquesta exposició. Hem pres nota del que ha funcionat i del que no ha funcionat bé, esperant que la propera edició ens surti millor tot. Moltes gràcies, Ajuntament, per patrocinar aquesta activitat. Moltes gràcies als fotògrafs que heu participat i, com he dit, posen les fotos a disposició de l'associació municipal. També moltes gràcies a l'expert dels Dimonis en Pedreres, Miquel Àngel Tortell, des que tinc sort de ser-ne germà, i per unir aquesta exposició amb aquesta meravellosa presència de Catalina Salvà. També gràcies a tots els que han fet feina per que aquesta exposició fos possible. Molts anys i bona fira. Seguidament, per la meva part tècnica, no tan emocionant si serà ràpid. Després anem a fer una patatilla. Segon concurs, tercer classificat, no música. El títol és Secreta de la Pradera. Pradera ve de Vinromà, situada a la carretera de Moró de Camp Picafort, com ha dit. I la foto és aquesta, està explorada aquí en aquesta paret d'aquí, i se veu el que allà on anaven els molins per treure un tom de baix, es posaven en aquests... I donem el premi ara, Donem el premi d'ara perquè la pròxima pantalla diu que l'autor en Javier Alomar Garau, m'ha dit que vendria si és tan amable i si no tenim el seu contacte. Quina vergonya, no sóc jo, és el meu cunyat, que viu a Madrid i m'ha demanat que el pogués vindre a buscar el premi. Tenim fotos i li direm que tens sobre tu, així com el premi d'aquest. El premi que havien quedat a les masses, no? Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies. Puc llegir 2 línies que m'ha enviat, com que fa una estona m'han dit que m'han trucat dient que tal, sí. Ho dic, Sí. Aviam, el nom del meu cunyat, en Javier Alomar, que llegís. Primer de tot, donar les gràcies a tots els membres del jurat per aquest premi i per aquest reconeixement artístic que per mi té un valor sentimental molt especial.
Agrair també a l'associació Dimonis de Sa Pedrera l'interès fotogràfic per aquest tema tan apassionant com són les canteres de Moró. Moltíssimes gràcies a tots. En el segon classificat, sí, això és un separador. I això fot també. El segon classificat, el títol de la Pradera, salvem aquesta Pradera. Pradera de Sant Morell, carretera de Muro cap a Can Picafort, de sortida de Sant Morell. I l'autor, la foto és aquesta, xula. Com moltes altres, i així sabeu la mescla industrial, diferents tècniques, que això és l'evolució, així com ha anat fins aquí, llavors és industrial, és preciós. I en rebat que era mereixedora d'aquest segon premi és l'autor Sebastià Capó. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Sebastià. Va participar ja a l'altre concurs i en Sebastià va guanyar. Però bé, ara ja sense música i sense gaire robles, anem a veure la primera classificada. L'escala al cel, Pradera de Vinromà, carretera de Moró, Can Picafort. La Pradera i la foto és aquesta, que és preciosa i és una foto que el jurat ha trobat que era la que... L'autor és Inés Paris Bouzá. Un aplaudiment si aquí, si no... És la meva cunyada. Som matrimoni que competeixen aviam qui era el millor. Ara és això. La Inés és una directora de cinema que està casada amb un director de fotografia que és el meu cunyat, tots dos. I bueno, en fi, viuen a Vinromà i han fet les fotos. Pues moltes gràcies. També tinc un altre discurs. Sí? És que els fa molta il·lusió i com que són del món, doncs, ai, es queda gravat. Quina vergonya. Tot s'ha de dir que tot estava en castellà, ho he hagut de traduir, però bueno, no passa res. Doncs a benvolguts morers, benvolguts dimonis, moltíssimes gràcies per aquest premi. Estem molt orgullosos de col·laborar amb una associació sensible a un tema tan important com és el patrimoni cultural d'aquesta illa i més concretament del municipi de Moró. Sempre hem considerat les dues canteres que estan dins de Vinromà un verdader tresor. Durant anys les hem estat fotografiant i és per això que ens il·lusiona tantíssim poder compartir amb vosaltres aquest coneixement i aquest amor cap a les obres del passat i que, sens dubte, contenen el nostre millor futur. Una abraçada molt forta d'una madrilenya, morera d'adopció, que sent moltíssim no poder ser avui aquí amb tots vosaltres. Sopar, va donar sopar, i qui no pot menjar poc de patadilla, que ens ho dit això.